tarda. En primer lloc, gràcies per convidar-me. I anem una mica justes de temps, però la xerrada està dividida en dos trossos, anarem més de pressa en la primera i així podrem parlar una mica més de les coses més noves. Com deia en Jordi ara fa un moment, la informació sobre els jardins està molt dispersa i si es dispersa d'un jardí del 20 o del 19, imagineu-vos ni que sigui botànic, però és del 18. Per tant, la dispersió és immensa. I, de fet, del jardí botànic del que avui intento parlar-vos-en, no en sabem pràcticament res. I això, clar, d'una cosa que no sabem res, de què parlaràs? Alguna cosa sí que sabem. I, sobretot de proves, diguem-ne, bastant indirectes de quina mena de jardí botànic era. El que sí que sabem del cert és que de jardins botànics a Catalunya n'hi va haver un, el reconeixem com a tal, associat a l'estudi general dels caputxins que tenien on avui hi ha la plaça Real, això segur. Després hi ha vingut jardins, diguem-ne, botànics o diguem-ne espais de cultiu de plantes medicinals propers a l'Hospital de la Santa Creu, això també ho sabem, i poca cosa més, fins a l'arribada del Salvador, que construeixen un jardí botànic amb finalitat purament científica, i avui amb la informació que us donaré veureu clarament que això era així, però és un jardí privat i és, diguem-ne, el primer referent com a jardí botànic que tenim a Catalunya. Primer científic. Que faig servir un programa vell. No. Ah, ja ho veig, ara ho veig, punteria aquí. Molt bé, gràcies. Bé, aquí tenim un gravat molt conegut de tota la família, de tota no, falta el darrer, que és un personatge important per al tema d'avui, que és el darrer Salvador actiu va ser Josep Salvador i Soler, que estem aprenent darrerament que va tenir bastanta responsabilitat en la introducció d'algunes de les plantes que coneixem avui tots. Això és l'exposició permanent del gabinet Salvador que va construir la família. Aquesta família tenia una apotecaria al carrer Ample fent cantonada en fusteria. Aquesta apotecaria a la Rebotiga va tenir un museu de ciències naturals que va estar obert al públic. Fins ara havíem dit fins al 1855, es va iniciar al final del segle XV, de fet, però els salvadors no hi van prendre part fins a 1628, en què el primer dels salvadors es va casar en la pubilla de l'apotecari que estava emplaçat en el carrer Ample al segle XV i el XVI, era el Passeig de Gràcia d'avui respecte a la Barcelona d'aleshores. Per tant, és important tenir-ho en compte perquè eren, diguem-ne, l'apotecaria tal vegada més ben situada de la ciutat. Bé, doncs, a la part posterior de la farmàcia van tenir-hi aquest gabinet que va funcionar com un museu, va arribar a ser un museu obert al públic, amb restriccions, però sabem que el va visitar, per exemple, Napoleó III, abans de ser Napoleó III, però acompanyat de Lesseps, per exemple, o molts altres, dels pocs llibres de visites que ens queden. Bé, això es va traslladar amb una masia perquè el darrer propietari va morir d'accident i es va estroncar la línia principal i amb això el museu es va perdre. Té una cosa molt interessant aquest museu i és que pel fet de ser privat és interessant per mort de la desgràcia del país. Ja sabeu, la universitat va marxar fora de Barcelona, etc. Per tant, Barcelona ha tingut períodes amb una activitat acadèmica i científica devaluada respecte al potencial econòmic i diguem, social de la ciutat. No? Per tant, el gabinet Salvador va ser molt important a finals del segle XVII i començaments del segle XVIII. Això ho hem de situar en el període en què Tornefort va publicar el seu llibre de botànica i, per tant, el sistema de classificació que es va generalitzar en aquell moment, abans de l'INNE, era l'obra de Tornefort. D'alguna manera, el gabinet Salvador està classificat amb les idees de Tornefort i com que després del país no ha tingut altres museus, no ha tingut capacitat per reutilitzar la col·lecció Salvador a mesura que han anat sortint noves idees, la col·lecció es va quedar ancorada amb les idees de principis del 18. Això ha sigut
Això no ha passat a cap altra gran ciutat d'Europa, perquè els museus antics s'han anat incorporant en els nous, de manera que cada nou paradigma ha refet completament el museu anterior. I tant és així que avui, quan intenten reconstruir les peces més antigues, ja no les troben. I a nosaltres la nostra desgràcia és avui la nostra sort. Per què? Perquè estem tractant encara avui amb les peces originals. Hi ha poquíssimes col·leccions, en tota aquesta és petiteta, però n'hi ha poques que això hagi, la història hagi sigut així. Per tant, té interès intrínsec bastant interessant, bastant alt. Bé, aquesta, això és d'internet, podria haver fet la fotografia jo mateix, perquè hi vés no fa massa, però això és la casa que havia sigut dels Salvadors i era la casa que estava associada en el primer jardí botànic. I això altre es tret d'internet, d'una imatge de satèl·lit, i que teniu la planta del jardí. Això és la casa, tot això és la finca, i aquí es pot veure perfectament la planta en creu d'un jardí renaixentista, que estic quasi segur que és l'únic que ens queda de l'antic jardí botànic, que encara hi ha una realitat tangible com és la previsible distribució d'un jardí clàssic, com no podia ser d'una altra manera, un jardí privat, per tant, no me l'imagino amb grans estructures. Com era? Això és l'única descripció que tenim. La va publicar Porret, a la vegada que publicava una memòria sobre la família, i aquí hi ha els noms de plantes, les he actualitzat una mica la nomenclatura, que en Porret diu que tenien en el jardí de Sant Joan d'Espí com una gran cosa. Aquesta descripció és feta de 1783. El 1784 hi va haver una fredurada molt important, de manera que les plantes, que si el jardí ja no devia estar gaire ben cuidat a finals del 18, després d'una gelada forta, encara menys. Per tant, avui no ens semblen plantes gaire interessants, però no deixa de ser curiós que es cultivés una xirimoia, com és la nona, les càssies avui les fem servir, la càssia farnesiana avui és una mala herba a diversos indrets, però aleshores tenia molt d'interès perquè es feia servir, són plantes que l'exudat es pot fer servir com a goma aràbiga, la cola aràbiga, de fet, ve d'una càssia d'Egipte, però això s'utilitzava també per fer substàncies que es cremaven per donar bona olor a les cases. Per tant, el Colón, quan va a Amèrica, està buscant acàcies per obtenir gomes. De manera que eren plantes, i per farmàcia, naturalment, s'utilitzaven com a recipient de molts productes. Amb la Montse aquí present vam estudiar aquest llibre. Això és una altra de les fonts indirectes, és un manuscrit, una altra font indirecta que ens ha servit una mica per comprendre com era el jardí botànic de Sant Joan d'Espí, perquè estem gairebé convençuts que aquest manuscrit està inspirat en els propis Salvadors. Per tant, d'una manera o una altra, encara que això tingués la vocació de ser un llibre de divulgació, estava inspirat en el coneixement que utilitzaven els Salvadors i que derivava de les plantes que particularment cultivaven al seu jardí botànic. L'altra font fonamental, tant per interpretar, una de les gràcies que va tenir aquest estudi sobre aquest manuscrit de jardins del 18 a Barcelona, és que van poder relacionar els noms populars que es feien servir aleshores amb plantes reals. I per tant li han pogut posar noms actuals segurs. Sí que estem fent trampa, estem utilitzant el concepte d'espècie d'avui i l'estem traslladant amb una idea i amb una gent que té un concepte d'espècie completament diferent del nostre. Per tant, la transposició mai pot ser directa, com fa bastanta gent, i jo crec que això és equivocat. També és cert que no ens podem posar en la mentalitat d'aquella gent, perquè ens és difícil reconstruir la idea d'espècie d'aquells. Ja prou feina tenim a definir-la nosaltres. Bé, de fet, però això sí que ens serveix per veure quina mena de plantes valoraven. Aquí tenim uns quants clavells que devien ser importantíssims en els jardins d'aleshores. Un clavell més, una rosa. Roses de tot l'any, que són les primeres roses que es comencen a hibridar amb roses asiàtiques i, per tant, roses que toleren el rec d'estiu i, per tant, van florint al llarg d'estiu, a la Rebària Salvador només n'hi ha una. La resta són roses antigues de veritat, són roses mediterrànies o roses d'aquest cantó del món i, per tant, a l'estiu no fan flors o en fan molt poques. Una altra planta molt interessant d'aleshores, que avui està pràcticament perduda, és la embarboa. Ara he oblidat el nom de... és una planta molt aromàtica, ara no me'n recordo com es diu. Aquesta centaurea que veieu aquí, ara me n'he oblidat.
Un altre aspecte que m'interessa molt, i us el porto una mica de passada, amb la il·lusió de que algú s'interessi pel tema i s'estudiï més a fons que una altra cosa, i és pel fet de l'enorme interès que tenen en els jardins del 17, del 18, del 17 i el 18, bàsicament, per les flors dobles, per les flors múltiples, per les flors artificials. Això és una idea que va associada en els jardins secrets. És la possibilitat de que l'home modifiqui la natura en un temps en què la natura només, les espècies estan definides pel gènesi. El gènesi, recordeu-lo, que Déu fa les espècies que es reprodueixen cadascuna segons la seva espècie. Per tant, el concepte d'espècie queda intrínsecament definit en el principi del gènesi, i això al segle XVIII és inqüestionable. De manera que, la pregunta és, per què l'interès, tant interès simultàniament a tota Europa de principis del XVII per les plantes artificials, per les plantes noves, plantes que no són a la natura? Això hauria de fer reflexionar bastant, perquè després té una influència enorme en la jardineria. Encara avui ens ho trobem en els estampats dels vestits. Tot això ve d'aleshores. Bé, doncs, perdoneu, això és un flor natural, és espontani, això és ranúnculus gramíneus, teniu la floreta petita al costat i la flor doble, que és una petita mutació, que el que fa és canviar estams per pètals. Naturalment, una planta que tingui molts pètals és una planta molt vistosa, però si us poseu en el lloc de l'insecte que vol polinizar aquesta flor, comprendreu que té bastants problemes per trobar els nectaris, per tant, és una flor molt vistosa però molt poc eficient a l'hora de ser polinizada. De manera que la natura, espontàniament, aquestes formes són molt rares i normalment es perden. Doncs l'herbari Salvador n'és ple. No només n'és ple, sinó que les referències que feien servir Salvador sobre el Jardí Botànic de París, això són francesilles, de francesilles en coneixen 125, i d'anemones que en veurem després, altres 125, en noms comercials. I això és interessant, perquè vol dir que hi havia mercat amb aquestes plantes, que ara estan perdudes completament. Amb els narcisos de flor doble passa el mateix. L'altra planta, aquesta, això és un opi amb pètals fimbriats a la part de dalt, que l'obtenen d'una llavor que els arriba de Viena. Això són anemones. Aquí interessava la combinació de colors de les flors. I aquí teniu un tulipà, i això és Hemerocallis fulva, planta d'Àsia, i el tulipà també. Tulipà és interessant perquè ja sabeu tota la farma i el comerç importantíssim que hi va haver fins a 1635, que em sembla que és el crac de les tulipes, doncs fins poc abans es van difondre força per tota Europa i van començar a ser conegudes a partir d'un viatge de Belón en l'antic imperi otomà. És interessant també com l'imperi otomà utilitza les flors com a símbol de poder i Felip II, a l'extrem oposat del món, fa servir el mateix amb les plantes americanes. Això també és un altre aspecte que demana estudis i ja se n'han fet forces, però és un tema interessantíssim perquè, de fet, el barroc comença amb la polèmica derivada de descobrir Amèrica. I això no ho hem associat sempre amb altres coses, però realment aquest fet és fonamental. Expliquem sempre l'impacte biològic que va tenir per Amèrica el descobriment, però poques vegades recordem l'impacte que per nosaltres va tenir el descobriment d'Amèrica. Breument, tres imatges que he pogut obtenir d'internet. Això és l'ofrena, un quadre molt famós, l'ofrena a la deessa Flora, en què les espècies que estan dibuixades poden identificar pràcticament totes, són la llista de les plantes dels jardins que hi havia a Barcelona a principis del XVII, i bona part d'aquestes plantes estan cultivades, estan en el jardí, a l'herbari dels Salvadors, que ens serveix a nosaltres com a referència. Però no només en aquest quadre, sinó aquí, aquestes tulipes. Això també és curiós, ja és ben conegut, aquestes taques de color de les aquestes tulipes, ara si les busquéssiu no les podríeu trobar, estan prohibides de fet, perquè el que es valorava era la pauta de color era induïda per una virosi, i aquesta virosi era distinta de cada planta, cada planta expressava la malaltia de manera diferent, i l'expressió de la malaltia era el canvi de color, per tant cada tulipa era única, i això era el que li donava preu. No sabem si algú va descobrir com infectar tulipes, però si hi havia algú que el 1620 sabia com fer-ho, aquest home es va fer riquíssim. Necessitaves 8 anys per tenir una tulipa de mida adequada i després s'havia d'infectar. Naturalment no totes s'infectaven i cadascuna arribava a tenir un preu diferent.
el mateix d'Arellano, i encara un altre molt posterior, però l'he portat perquè hi ha una peonia amb flor doble baix i a dalt de tot teniu un papàver d'aquests de flors fimbriades i flors dobles. Bé, un petit, ara ja tornem, ens hem saltat uns quants segles, som al Jardí Botànic de Barcelona, l'únic indret que tenim al jardí en el que es permetem el luxe de canviar plantes, de tenir plantes anuals, de tenir planta de temporada, de fer una mica d'esforç que ens costa bastant, això és petit, malgrat tot, ja ho sabeu, els que porteu jardins, lo complicat que és la planta de temporada i l'esforç que representa. Bé, aquí vam fer un primer intent de cultivar anèmones, vam buscar totes les anèmones que vam poder, que són poques, no? Mai més seran les 125 que es van perdre a París, però bueno, no sé, vam arribar a tenir 20 o 30. Algunes van anar bé, les de coronària bé, només és per passar-vos una idea de com varien els colors, tot això és la mateixa espècie, i són plantes que podeu trobar avui al mercat. Aquí són només unes quantes i naturalment si ens posem en la mentalitat del 17 amb tota aquesta expressió de color que es podia originar a partir d'una sola planta, doncs havia de tenir un atractiu molt important per aquella gent. Bé, anem una mica més en detall, això és d'aquest fa poc, això és un roser, un únic roser enorme al meu poble, al davant d'una finca de la meva dona, que ni ho sabia que estava allà al costat. Això m'ho van ensenyar fa poc i així, no ho hauria de dir perquè fa vergonya dir-ho, però és així. Això ens pensaven que era rosa estilosa i resulta que rosa moscata. No és fàcil de distingir una de l'altra, però rosa moscata ha sigut una rosa importantíssima en el comerç, d'on s'obté l'oli de roses que es fa servir per cicatrius, etc. Però d'aquest roser en parla en Bubani en la seva flora pirinea de principis del segle XIX. Perquè diu que entrant a Jaca, que el camí ral passa per davant, hi ha un roser, ell en diu estilosa, i és d'ell, d'aquí tenim l'error, però és per mostrar-vos fins a quin punt aquestes roses antigues poden arribar a ser potents. Aquest exemplar, ara estic intentant fer esqueixos aquesta tardor i fer una de les tanques del jardí, a veure si arribem a veure, ni que s'assembli una mica. Al costat mateix, al davant, hi ha aquesta, la fotografia no és gaire bona, és rosa centifòlia, que també és una cosa sorprenent. Aquesta està en... Si recordeu, a tots els pobles, els que heu tingut experiència de poble, ho sabeu. Sempre hi havia algun pagès que venia planta, que venia flors. No hi havia el comerç de flors com ara. Pel Corpus, per engalanar l'església, les noces. Sempre s'anava en aquell veí que tenia més flors que els demés i aquest les proveïa. Cobrava o no, però hi havia el qui tenia flors. Doncs aquest és el que, i és la casa està derruïda, però havia sigut de la finca que proveïa de flors en el poble de Jaca. I això és rosa centifòlia de la clàssica. I encara aquesta, això és rosa gàl·lica, i creiem que és l'única rosa gàl·lica que coneixem naturalitzada de tota Espanya. No, ningú és capaç d'ensenyar-nos una rosa gàl·lica autèntica naturalitzada, més que aquesta que hem vist ara fa poc. També Jaca. Això vol dir que ens falta moltíssim per comprendre les roses. Això és la primera conclusió. I no sabem pràcticament res. Els floristes no ens han interessat les plantes cultivades, els jardiners no s'han preocupat gaire per les roses antigues, malgrat el que es diu, o bé només s'han fixat en el comerç, però n'hi ha moltes escampades pel país que s'han d'anar buscant. Bé, aquestes eren totes naturalment del Jardí dels Salvadors i per això ho faig venir bé per portar-vos-les. I per últim, les fonts. Això és una selecció de les plantes de l'herbari Salvador a partir de que tingui la condició Parthenone colebam, Domi colebamus, etc. Què vol dir collir de casa? Collir de casa o collir de Barcelona. Van donant localitats. Aquí us estalvio tota la nomenclatura preliniana, tots els noms que va posar Porret, etc. Intento posar una nomenclatura recent, el més actualitzada possible, i des del meu punt de vista, que això podria ser discutible en alguns casos, o molts, del que correspon realment en aquesta planta, i els llocs d'on venia. I ja veureu que hi ha plantes que venen de Leiden, els primers geranis arriben a Barcelona segurament a través de Leiden, perquè recordeu que els holandesos tenien la propietat, bueno, tenien dominis a Àfrica del Sud, per tant moltes plantes sud-africanes com la Bulbina frutestens també ve a través d'ells i es planta a Barcelona segurament per primera vegada al Jardí Botànic de Sant Joan d'Espí. Però en alguns casos, per exemple,
Leonurus cardíaca, que es una planta que coneixeu bé, diu, examine miso ad Boerabes, Boerabe de Leiden, qui els envia, i diu després, Barcinone anno 713 colebamus. Per tant, aquesta planta és a l'herbari, però no ve de Sant Joan d'Espí, segur. Perquè el 1713 Barcelona està en el ple setge, per tant, Salvador està dins del setge i no pot anar a Sant Joan d'Espí a buscar les plantes perquè ja no tornava. De manera que aquesta, és a dir, no només cultivaven a Sant Joan d'Espí, això me n'he adonat compte aquest matí, no pot ser això. Perquè fins ara havíem pensat que tot això estava cultivat a Sant Joan d'Espí i a Sant Joan d'Espí estava un dia de camí de Barcelona amb tartana, per tant no era una cosa tan òbvia anar al jardí, collir una planta i posar-la a l'herbari. Per tant, a la farmàcia també en cultivaven de plantes. Bé, una mica més, això ens prendria molt de temps mirar-nos-ho en detall, però hi ha bastantes plantes que podeu, algunes són invasores, Xanthium spinosum, aleshores devia ser una cosa exòtica i innovadora en aquell moment i en períodes relativament curts de temps. Això ens pot servir per saber quan van entrar algunes plantes que avui els considerem. Bé, això és, vaig tenir l'oportunitat, gràcies a la Rosa Carvajal, que havia sigut companya meva a l'ICUP, de visitar la casa que havia sigut de Sant Joan d'Espí. Hi ha una porxada en totes les parets amb gravats, bé, gravats amb dibuixos al fresc a la paret. I els vam poder mirar, estan molt fets malbé, les pintures estan molt deteriorades. Aquí veieu la caça d'una balena, que correspon, no exactament, però mireu el dibuix de baix, és publicat per Gessner, un tractat de zoologia de Gessner molt famós del segle XV, i el que fan els salvadors és copiar-lo a la paret. El mateix que havien fet per decorar tots els mobles del museu. I jo crec que l'artista és el mateix, almenys d'alguns és el mateix. Perquè, a més de la balena aquesta, mireu, una balena que té cara de gos, que els senyors no havien vist mai, ni el Gessner ni ells havien vist mai una balena. Això passa també amb les plantes, per tant, ara quan volem identificar les plantes del Salvador no hi ha manera, perquè fan els mateixos invents, i clar, això és... Aquí hi ha un trapitxe, que aquest està replicat en el museu. El trapitxe és exactament el mateix, ho podreu trobar a Àfrica com a Amèrica. Per això va començar a Amèrica, era un sistema per fer alcohol a partir de la canya de sucre. Recordeu que l'alcohol estava prohibit a Amèrica, era una activitat il·legal, perquè la corona espanyola, almenys a les colònies espanyoles, es guardava la potestat de vendre l'esperit de vi, que era, però esclar, Espanya tenia poques coses que interessessin a Amèrica. La manera era prohibir l'alcohol, com que l'alcohol interessava a tothom, els vaixells que anaven de buit d'aquí cap a Amèrica, com a mínim portaven aiguardent. Per això està seleccionat el Cerello aquí, ara que el Cerello es va seleccionar per fer aiguardent barat. I per això és un vi, un cep que vinifica molt malament, perquè ara mateix està començant a picar el vi, qui tingui Cerello a casa i no faci vi només de Cerello, ara arriba l'estiu i si no l'ha fermentat per fer cava, se li farà malbé el vi. Solució, fer aiguardent. Per què? Perquè estava seleccionat per això, precisament. I gràcies al cava, per això el Penedès pot fer tot el cava que vulgui, perquè utilitza un cep pensat per fer aiguardent. I el que feia en Amèrica? Destilar canya. Destilar canya, que amb un trepitxer com aquest s'obté un alcohol d'uns 80 graus. Per tant, és un procediment. Aquí hi ha un detall del trepitxer, detall dels destiladors, i una planta de secà tabac, amb un gall d'indi, que quasi no es veu, un gall d'indi. Gent que està molent cereal, no sabem quin plat... Suposo que vol ser blat de moro, però realment no s'ho sembla, no ho sembla gens, el blat de moro, aquesta canya que veieu aquí. I aquí dalt no hem pogut identificar d'on estan inspirats les il·lustracions. És segur, això són els xinesos, abans de Crist ja navegaven per terra a la vela, per tant, és quasi segur que està inspirat en un llibre de viatges a Orient. Però dels llibres de viatges a Orient que hi ha a la Biblioteca Salvador, cap correspon amb aquest. La que tenim no és completa, per tant, pot passar que haguessin tingut algun altre llibre. Però realment això és així, aquesta figura no sé què vol dir, té un vas i està a prop d'una font, em sembla. La cara sembla oriental. Aquí a darrere teniu un actor de circ, sembla que està passant
la maroma amb una perxa i aquesta altra és amb una mena de domador que té una fera lligada amb una cadena. Bé, això són els pocs il·lustracions que queden a la casa que havia sigut dels Salvadors i que era la casa d'entrada en el Jardí Botànic. Però és que la notícia tal vegada és una altra, i és que la pròpia Rosa, que és neboda dels actuals propietaris i quan era petita estiuejava aquí, recordava que totes les parets de la casa estaven dibuixades de la mateixa manera en retrats, ella diu, de romans i de senyors amb perruca. Jo ja m'imagino què és. Els savis retratats a la seva biblioteca estaven reproduïts a les parets de casa seva. Per tant, el Jardí Botànic de Sant Joan d'Espí era un espai de demostració de, no només de la potència econòmica de la família, sinó de la potència cultural, intel·lectual i científica. I la manera era demostrar a tothom que visitava la casa les seves coneixences que les tenien posades a la paret, que hi eren altres, que Aristòtil, Teofrast, etc. Que aquests hi són tots a la biblioteca i devien, encara hi deuen ser, si fossin capaços d'arribar a un acord amb la família, despintar la casa i recuperar els gravats que deuen ser darrere. Però no sé si val la pena. En tot cas, saber que hi eren és prou interessant. Perdó. I aquí ve la darrera etapa, no sé, no, ja només és aquesta i la interpretació. Això és una imatge de la llista de plantes que el darrer Salvador tenia a la Masia de la Bleda. A la Bleda avui fa vinya, en el passat havia sigut un viver, o va arribar a ser un viver l'any 1845. I quines plantes hi havia al 1845? Aquestes. He utilitzat els mateixos noms que fan servir ells, al costat he posat el nom llatí modern, eh? Els arbres són aquests, la falsa acàcia, la robínia, plàtanus, mèlia cèderac, la brussonetia papirífera, l'ailantus altíssima, ulmus minor, el populus piramidalis, una forma de populus nigra, podria ser, això no ho sé massa, el babilònica ja ho teníem, la catalpa bignonioides, els hurones és un àcer no sé quin, l'àcer faccinifolia és àcer negundo, que devien tenir diversos cultivars, els palosantos, aquí tinc un dubte, podria ser Borsera graveolens, que és una planta molt interessant perquè té una olor, la fusta, una olor molt agradable, però no sé pas, i ara no sé que es cultivi aquí, i em sembla que no fa massa fred per cultivar aquesta planta, però no estic segur, perquè si no serien caquis, però em sembla que és més aviat la borsera que no pas el caqui. L'àrbol del paraíso és l'angustifòlia, el cercis siliquastrum, sambucus, i arbusts menor, més petits, les seringuilles, les plantes típiques de la jardineria d'aleshores. Aquesta gent tenien una botiga de plantes que es deia El Hortícola a la Cruïlla, Passeig de Gràcia, amb Diagonal. Per tant, el parc que heu parat abans probablement es va proveir tot de les plantes que venien aquests senyors. I naturalment, quan es va encerrar, va proposar el pla i la ciutat va haver de comprar plàtans, no diré que tots els compres en Salvador, no tenim cap paper que ho demostri, però bastants venen d'aquí. Això era de la família Salvador. I en la valoració de les propietats finals, el conjunt dels arbres, perquè van fer servir el viver del Jardí Botànic de Sant Joan d'Espí com a viver també, de manera que la valoració de l'any 1855 del notari que valora les propietats de la família per fer-ne l'herència, per fer la distribució, la partició tal qual figurava en el testament, la valoració del conjunt dels arbres és molt superior a la valoració que es fa de tot el Museu Salvador. I d'aquí venen conflictes posteriors, que és, bueno, etc. Ja està. Gràcies.